En arribar novembre, si comença a refrescar, doncs agafa la manta i no la deixes anar. Vivim en el 601 dia de pandèmia i sabem que diversos països europeus estan preparant-se per a una gran apagada anunciada. Coneixem que fins i tot el govern de la Xina demana a la població que es proveïsca de productes de primera necessitat davant possibles rebrots de la Covid-19. Però les nostres latituds no paren d'organitzar-se concerts i trobades massives. D'igual manera, sembla que la preocupació més important ara mateix siga conèixer la llista de Forbes i veure les persones més riques d'arreu del món per descobrir que entre els 137 primers hi ha els valencians Juan Roig, Mercadona, Hortensia Herrero, accionista de Mercadona, Sol Daurella, presidenta de Coca-Cola Espanya, José Elías, accionista d'Audax Renovables, José Ignacio Comenche, accionista de Coca-Cola Europa i una llista de l'àmbit lingüístic bastant important. Les notícies més negatives, però, ens asseguren que el món serà inhabitable l'any 2500 d'aquesta era. No sé si arribarem a veure-ho, però això no ho podem permetre.